Avui ens visita el plató de cuina de prop el director i editor santcugatenc Roger Comella. El coneixem pel seu treball en documentals, cinema, publicitat i videoclips, però també és un gran amant de la cuina, com podem veure sovint a les seves xarxes socials. Bon dia, Roger. Què ens cuinaràs avui? Doncs avui cuinarem unes mongetes estofades amb carxofes, cloïsses i calamars. Sempre els llegums trobo que són molt interessants combinats amb peix perquè absorbeixen molt bé els sabors i amb les carxofes també combinen molt bé, així que bé, som-hi, perquè és un plat bastant ràpid i senzill de fer, com veureu, i no embrutarem gaires coses amb una olla, amb una cassola, i en tindrem prou, no necessitarem embrutar més coses, així que és bastant econòmic a l'hora de netejar. Després, el començarem tallant una mica de ceba i uns grills d'all, bastant d'all, poqueta ceba, i bé, és com una mica l'inici del procés, seria com una mica, excepte perquè courem les carxofes també, que potser és el primer que hauríem de fer. És un procés bastant semblant a fer unes cloïsses a la marinera, o unes cloïsses allò al vapor, una mica amb un got de vi, all i poc més. Però aprofitarem el brou que fan les cloïsses quan s'obren i es couen, perquè impregnin una mica de sabor i facin una mica d'estofat de les mongetes. I bé, anem a tallar la ceba, petiteta. Com sabeu, fem tiretes sense arribar al final, perquè no se'ns desmunti la ceba, i després ja la piquem. I això farem el mateix amb els dos trossets. Tres alls també, que els pelarem primer, que sentim el cric aquest, que es trenca la pell, es trenquen les fibres, i ja només tallant el culet ja se'ns pela fàcil i ràpid. És el típic, no?, que dius, se't pela fàcil i ràpid i se t'enganxa i no se't pela la tele, saps? Però bé, de moment s'estan portant bé. Aquest no ha fet falta ni tallar-li el cul, com veieu, per pelar-lo, però li traurem igualment, per si acas. I l'últim que ens queda, també el pelem, i ja tenim els alls pelats, i ja el mateix procediment gairebé que la ceba, l'única diferència és que abans els hi farem un tallet així, a través, perquè així tindrem més capes d'all, diguem, quan fem els talls. El mateix exactament, tallem l'all a tiretes sense arribar al final perquè no se'ns desmunti la peça, i així després podrem acabar de tallar-lo fàcilment, sense haver d'estar buscant els trossets que se'ns escapin. I això ara ho reservarem, perquè ara mateix el que passarem a fer és a pelar i tallar les carxofes. Fem un plat. I deixem aquí preparat ja per després. Bé, ara ja anirem a per les carxofes. Les carxofes, no sé si ho sabeu, però són una flor. Bé, una flor. La part de baix de la flor. Les carxofes són com... La planta és com un card, el típic card borriquer que diem, o com es digui en català, un card, i poden arribar a fer fins i tot 2 metres d'alçada a les plantes. I la carxofa és la part de sota de la flor. A partir de quan és temporada, s'obre una mica més, i aquí al mig, sabeu que dintre la carxofa al cor hi ha com uns palets? Doncs aquests palets creixen i surten cap aquí fora, com un plomero, i són de colors bastant vius, a vegades són morats o són rosats, i és bastant curiosa la planta. Bé, una curiositat que, si no ho sabíeu, doncs és interessant. Després de les carxofes, hi ha molta gent que directament, clac, li talla el peu. El peu de la carxofa es menja, i si es pela i es deixa, quan queda cuit, té un sabor molt intens, gairebé a regalèssia. A més, és molt curiós, quan n'has menjat, si en menges un i veus un glob d'aigua, realment el sabor de regalèssia és molt intens. Per això no li traurem i així els provareu. Com pelem una carxofa?
no és molt complicat. Primer de tot, aquí el que farem és treure-li una miqueta del cul només, veieu que queda, i passarem a tallar aproximadament tot aquest tros, perquè la punta de les fulles normalment és bastant fibrosa i és dura. Llavors això li retirarem. Anem deixant aquí totes les pells de moment. I un cop hem tallat aquest tros, ja en aquest punt que veiem que canvia de verd a més blanc, és les més blanques són les fulles que hi hem de deixar. Traurem primer totes aquestes fulles així cap a fora, ja ho deixarem bastant arregladet, eh? Fem un tall així, un rasuradet, i ens queda aquesta espècie de culs de les fulles, i això simplement és agafar un tros de la pell i treure-la, deixant, recordeu, el pal, anem arrencant així, és fàcil, no és una cosa complicada. Bé, no és una cosa complicada, i ara ens queda simplement aquest trosset, i això ho repelem una miqueta fins que ens aparegui aquest blanc que hi ha sota. És fàcil, i així aprofitem tot el que podem aprofitar de la carxofa. Ja us dic, els peus, si no els heu provat, quan els proveu us sorprendrà realment, perquè té una intensitat de sabor bastant potent. I sobretot aquesta curiositat, de beure aigua després d'haver menjat la carxofa, just després, i nota un gust de regalèssia molt potent. Ara que dius això, Roger, me'n recordo abans feia recomanacions de vins amb cada plat dels que cuinava. En canvi, em recorda el Maria Rosas, i ell, sempre que cuinava amb carxofes, em deia: no et puc recomanar un vi perquè les carxofes em maten tot el gust del vi. Sí, doncs no sé, jo no ho sé del cert, eh? Jo el que us explicaré és per una qüestió d'experiència menjant les escarxofes, no? però sí que dona una revolució a les papil·les, i que s'hi queda, que no només tens el gust quan te les estàs menjant, sinó que queda un residu que altera després les coses que menges després d'haver menjat la carxofa, i realment es nota, sobretot l'aigua, que és una cosa neutra, és molt clar, però clar, amb un vi, com dius, segurament també afecta. Aleshores, suposo que cada vi es transformarà d'una manera diferent quan te'l veus havent menjat carxofa, i això passarà amb bastants aliments, però ja us dic, com sempre no em feu cas, perquè això ara mateix m'ho acabo de treure de la màniga, eh? Simplement per l'experiència que hi he tingut jo amb les carxofes. Bé, l'hem fet més o menys uns 4 trossets de cada una, està bé trobar-se-la, que no sigui molt picada, i farem exactament el mateix amb les altres dues. Sí, traiem les fulles. Si et sembla, et deixem netejant les carxofes, fem una pausa i tornem. Perfecte. Val, doncs ja tenim les carxofes tallades. Posarem una miqueta d'oli a la nostra cassola. I ja encendrem el foc, que s'escalfin, i pràcticament li podríem posar ja les carxofes, que es vagin fent. No cal que les sofregim molta estona, només les marcarem una mica, perquè després els hi tirarem mig gotet d'aigua i les taparem perquè s'acabin de fer el vapor i quedin tendres. Mentre les carxofes es van escalfant una mica la cassola i les comencem a sofregir, tallarem el calamar. Calamar que hem demanat a la peixateria que ens el netegin. En aquest cas jo l'he portat sencer perquè veieu com el tallem, però de fet a la peixateria podeu demanar que us el netegin i us el tallin. Anem cap a... ja hem fet les potes, i ara anirem a tallar el cos en si del calamar, que l'acabarem de netejar de dintre, per si té una miqueta de brutícia. Si no, també li podem passar una miqueta d'aigua.
i ja passem a tallar-lo a trossets ben petits també. Fem tiretes primer i després ja farem quadradets. El tallar així petitet facilita una miqueta la cocció, no? Perquè sí. Deuen això del calamar que o el fas molt poquet o el fas molt. Sí, en aquest cas el farem poquet a la planxa i després s'estofarà una miqueta amb les mongetes, però quedarà tendre, perquè com que no ho farem a foc molt fort, calamar també vol una cocció, a vegades, si és llarga, a foc més aviat lent. Si és curta, sobtat i fora. Planxa i fora. Si és llarga, i ens quedarà ja només tallar les herbes aromàtiques, que en aquest cas és una mica de julivert i una mica de cibulet, que farem una boleta així amb totes les herbes, que això ens ajudarà a tallar i que no se'ns escampi tot. I haguem d'estar buscant les herbes amb el ganivet, sinó simplement fent el petit moviment aquest de la barca que diuen, ja la piquem gairebé tota. Ràpid i fàcil. Això gairebé ho farem servir ja al final de tot. Anem a mirar les carxofes, a veure com les tenim. Una coseta per remenar. Aquí. Anem a veure les carxofes. Com veieu, trigaran una estoneta, perquè la carxofa és un vegetal bastant dur, que triga, però per això també el procés aquest que farem d'aquí una estoneta, un cop estigui una mica d'auradetes, és que les taparem amb una mica d'aigua perquè facin una cocció al vapor. Uns minutets i després ja seguirem amb tot el plat. Preparats ja la llet de ceba, que un cop tinguem això ja li podrem afegir, quan estigui gairebé feta la carxofa, que estigui tendra, li podrem afegir la ceba, sofregir, el calamar, tota la vegada. Jo el que faig a vegades és, en la mateixa olla, si són grosses, separar-los així i anar sofregint uns a un costat i l'altre, quan més o menys ja estan, ho remeno i segueixo. Bé, ja tenim les carxofes una miqueta daurades, encara no són cuites del tot, i el que farem és aquest petit truquet que us deia de fer-les al vapor. Aprofitant que la olla està ben calenta, posem mig res això d'aigua i ara amb aquest vapor que farà es couran, ja quedaran més toves. I ja passarem a posar la ceba i l'all i una miqueta que es facin i després ja sofregirem el calamar i tirarem les cloïsses perquè facin el caldo, diguem, i un cop han fet el caldo, estiguin tots els ingredients gairebé cuits, ja afegirem les mongetes. Remenarem i deixarem que s'estofi una mica. A vegades fa falta posar-hi una miqueta d'aigua. Ja ho veurem en funció de com rulli la cosa. Cada almeja, també cada cloïsa, és diferent. Bé, aquí ha fet la bullida. Ah, sí, que ho fem tot a la mateixa olla. Això està molt bé, eh? Per quan vinem a casa i no volem embrutar, això és fantàstic. Sí, jo també m'agrada molt això de intentar embrutar al mínim, no? Perquè després m'agrada molt cuinar, m'agrada molt menjar, però netejar ja no em fa tanta gràcia. Suposo que com a tothom. Aleshores, doncs, aquests plats que com menys coses facis servir, millor. Això passa a la gent que no està acostumada a cuinar o que cuina esporàdicament i normalment cuina a una altra casa, que entren a la cuina i t'ho deixen tot fet caldo. Sí. Jo tinc uns quants amics d'aquests que dius, però si has fet unes gambes, per què el sostre tot arreu? Quasi em cremes la cuina un dia, també. Bé, coses que passen. Bé, això ja s'ha begut l'aigua, aquella que hem dit, i ara farem aquell truquet que hem dit, no? Les deixem aquí que vagin fent. Jo potser hi afegiré una miqueta més d'oli, a aquest costat. I aquí anirem sofregint l'all i la ceba. Penseu que tampoc cal sofregir-ho molt, perquè després es
s'acabaran de coure quan hi posem les cloïsses i s'acabarà tot de coure quan estufem una mica, però més que res aquest sofregit inicial, perquè també es potencia el sabor, no? S'activen una miqueta els sucres de la ceba i de l'all i sempre queda una mica més dolcet i més potent de sabor. Deu una miqueta, perquè ara també hi afegirem el calamar, que ja es vagi sofregint tot junt una mica. I quan ja estigui tot tou i el calamar gairebé marcat, ja hi afegirem les cloïsses i una copeta de vi blanc, que ens farà que les cloïsses deixin anar tota la potència i tot el seu suc, el seu caldo. Ja vindria a ser com unes cloïsses a la marinera, doncs amb carxofes, calamar i afegiríem també les mongetes, però la recepta és molt, la base és les cloïsses a la marinera. No té molt secret. A vegades la cuina no fa falta complicar-se molt, per menjar bé. Hi ha gent que es complica els processos, que està bé també a vegades, si aquesta branca de la cuina també és interessant, però pel dia a dia, com menys complicació, millor, no? Penso jo, vaja. Bé, això ja ho tenim bastant transparent i ara ja doncs, farem el mateix, ho posarem a un cantonet i ja posarem el calamar cap a dintre, que es marqui una miqueta. I un cop s'hagi marcat, ja remenarem tot i afegirem les cloïsses i el gotet de vi. Intentem que encara no en tenim, més que res, perquè si no, no es fan bé les coses, si estan totes amuntegades i barrejades al primer moment. Això, si fos una cuina professional, què haguéssim hagut de fer? Primer marcar les carxofes, retirar-les, després fer el sofregit, retirar-lo, després fer el calamar i després tornar a afegir tot el que hem tret, però per què treure-ho si ho podem estar fent tot en paral·lel, no? I el que dèiem, embrutar 20 catxarros pot fer el mateix, no? Exactament. Una mica de sentit comú a vegades, no? Tampoc fa falta... Molts cops veiem les receptes, no? Ja podem començar a barrejar-ho, que ja ha quedat el calamar una miqueta així... s'arronsa i es contrau, que vol dir que ja s'està començant a fer. No el farem molt aquí perquè si no després amb l'altra cocció ens quedarà massa dur. I ara ja sí, que ja podem remenar tot, barrejar-ho tot, perquè hi afegirem les cloïsses i el got de vi. I ens farà un suquet espectacular. Les cloïsses que les hem tingut d'un dia per l'altre amb un bol amb aigua i sal a la nevera perquè deixin anar tota la sorra, perquè si les posem tal qual venen del mercat trobarem que és cruixent el plat, però cruixent perquè té sorra de les cloïsses. En principi no tenen sorra, així que cap a dintre, remenarem i ara ja hi afegirem el got de vi i taparem perquè comencin a suar. I quan siguin obertes, hi afegirem les mongetes i potser una mica d'aigua. Got de vi. I ja remenem una miqueta. I ja tapem i esperar. Esperar una miqueta a que s'acabi de coure les cloïsses, que s'obrin, i quan s'obrin hi afegirem les mongetes. Fins ara. Ja el que passarem a fer és a posar les nostres mongetes, que en aquest cas són mongetes, no són del ganxet, són de tipus mongetes petites, que es diu, i són una mica més fines, tenen la pell menys gruixuda i a mi m'agraden més que les altres. Ho afegim a dintre ja. També les nostres herbes. Ho posem a dins i ja, també com hem dit, mig gotet d'aigua potser, perquè la mongeta ens faci una mica aquella cosa que li dona una mica més de textura al caldo, no? Que la fa una mica més espès. Una miqueta més. I un truquet també, que a vegades va molt bé
per assegurar-te de que aquest caldet quedarà més espès és agafar unes quantes mongetes. Ja, ja m'has demanat que vagi estufant una miqueta tot. Deixem aquí que vagi bullint. I aquest truquet que dèiem és simplement agafar aquestes mongetes que hem tret i les esclafem. Les fem com un petit puré, perquè així deixen anar, quan les tornem a posar, sabem que ens deixaran anar tota aquesta untuositat, no?, a la salsa. I això és una cosa molt senzilla de fer i que t'assegures que quedaran més cremoses, que sempre és més agradable. No cal trinxar-les molt, tampoc, que quedi un puré, simplement obrir-les, esberlar-les una mica, algunes d'elles, o les, totes les que puguem, perquè facin aquesta espècie de puré, no? I això, doncs dissolt, dintre del petit caldet aquest que se'ns està fent, farà que quedi un caldo més espès. Deixa'm, Roger, ara que parlem de llegums amb mongetes, que li enviem una salutació a la Maria Àngels, que és amiga del programa, ens ha vingut a cuinar moltes vegades, i té la botiga del carrer Major, que les fan cuites cada dia, les llegums. Maria doncs, Àngels Llegums. Doncs la veritat és que... Hola, Maria Àngels, no us coneixem, però ja et vindré a veure, perquè les llegums de pot faciliten molt, està molt bé, és molt pràctic, però us asseguro que com les llegums cuites de botiga, de cocció, de llegums, de... no hi ha punt de comparació. Són molt més fines, molt més tendres, segurament tipus de mongeta també es preocupen que siguin mongetes de més bona qualitat. Bé, proveu-ho i ja em direu. I potser una miqueta més d'aigua i ja ho deixarem tapat, val? Ja que ens hagi quedat així tot el brou. I tapadet i fins després. Bé, doncs anem a veure si ens ha lligat la salsa. Sí, no ens ha fet falta mitja hora. En 10 minutets ja l'hem tingut bastant lligadeta. Podríem deixar-la, segurament estarien molt més bones d'avui per demà, però jo crec que ja per posar un platet i provar-les ja podríem tirar. No hi he posat sal perquè normalment les cloïsses quan deixen anar l'aigua també deixen anar una part de sal. Aleshores prefereixo provar-ho ara i si n'hi falta afegir-n'hi. Però millor això que no que ens quedi massa passat de sal, que llavors ja no ho podríem arreglar. Bé, anem a fer a provar aquesta la salseta. No li faltaria gaire de sal, eh? Posaré un polsimet només perquè no sigui dit, però jo ja me les menjaria tal qual estan, eh? Molt bé. Doncs ja només ens queda emplatar, que és tan senzill com agafar un plat i posar-hi les nostres mongetes amb les carxofes i el calamar i les cloïsses. Bé, i com veieu és com un estofadet que recordem que hi hem posat les carxofes, cebes, all, hem posat també una mica de calamar, les cloïsses, mongetes i les herbes aromàtiques i una miqueta d'aigua perquè ens faci aquest caldet, aquest estofadet, no? I anirem a provar, doncs, una miqueta d'una cloïssa, per exemple, amb una mica de mongetes i un trosset de carxofa. A veure què tal ens ha quedat. Molt bona, realment. Es nota molt el sabor de la cloïssa i combina molt bé amb la mongeta i la carxofa. Realment, és un bon plat per menjar un dia que fa fred. I poc més ja us puc explicar. Apa, fins la propera. I un trosset de carxofa. A veure què tal ens ha quedat. No t'has cremat, eh? Sí que t'has cremat.
Una miqueta més cremat, sí.